L'arribada de la Flama del Canigó aquest any serà una mica diferent. L'acte d'arribada de la Flama tindrà lloc com a novetat al Firal Petit, dimarts 23 de juny a 6:45 de la tarda, amb l'encesa del pebeter, un senzill acte de benvinguda i la lectura d'un manifest. Enguany el manifest s'ha elaborat entre molts sanitaris, metgesses, infermeres, infermers de tot Catalunya, i serà llegit també per algú vinculat en el món de la sanitat de l'Hot o de la Garrotxa. Sota el lema "Enguany encenc la flama per tu", la Flama del Canigó es convertirà en un record i també en una llum pels que han lluitat i estan lluitant contra el coronavirus. Aquest lema vol dir que convertim aquesta Flama 2020 en un homenatge a tothom que ens ha deixat, a tothom que ha lluitat o que lluita contra la pandèmia i a tota la societat civil que, per fer front al coronavirus i per fer front a tota la crisi social que s'ha generat, s'ha organitzat en xarxes de solidaritat. Tot seguit hi haurà el repartiment de la flama als pobles i barris i qui vulgui també podrà endur-se un fanalet. Es demana que a les 10 del vespre del dia 23 de juny tothom posi una espelma al balcó com a homenatge a tot aquest seguit de gent. Durant l'acte serà obligatori l'ús de mascareta, no es podrà utilitzar gel hidroalcohòlic i hi haurà cadira respectant la distància de seguretat.